La Granés Fundació ha preparat la primera jornada Esport Inclusiu Reptes de Futur. Es tracta d'una jornada que comptarà amb un focus grup i un diàleg amb diferents experts per parlar sobre la plena inclusió de l'esport i fer arribar aquest coneixement a clubs esportius i entitats socials. La directora gerent de Granés Fundació, Laura Masferrer, explica que volen treballar en el món de la inclusió en aquest àmbit perquè l'accés a l'esport és un dret que tothom té. Aquesta jornada serà la primera passa del treball que es vol fer des de la Fundació. La directora gerent explica que sovint els actors que treballen en relació a l'esport, la inclusió o l'atenció a les persones amb discapacitat no entenen el concepte de la mateixa manera. Per això aquesta primera jornada tindrà un caràcter molt general per fer una fotografia de la situació actual i determinar cap on caldria anar. Aquí pensàvem que era important poder arribar doncs, a un consens i poder generar coneixement entorn a aquesta qüestió. Amb quina finalitat? Doncs amb la finalitat de fer-lo arribar en aquelles entitats socials i aquells clubs esportius que molts d'ells estan fent coses superinteressants en l'atenció i per poder incloure no, a persones amb discapacitat, però per poder tenir més recursos i per realment fer-ho des d'un abordatge que pugui ser realment doncs, a partir d'un coneixement. Per parlar de tots aquests temes, la jornada comptarà amb personalitats com el CEO del Comitè Paralímpic Internacional entre 2004 i 2019, Xavier González, el director general de l'Special Olympics Espanya, Enric Blesa, i el gerent de l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat de l'Ajuntament de Barcelona, Ramon Lamiel, entre d'altres. La jornada està oberta a tothom, però especialment dirigida a persones vinculades a les entitats socials que donen suport a les persones amb discapacitat, també persones amb discapacitat i els clubs i entitats esportives. Ens agradaria molt que aquesta fos una opció de futur, que aquesta fos una oportunitat en la qual doncs, es poguessin d'alguna manera les entitats que encara no han fet aquesta aproximació doncs, ho poguessin veure com això, com una opció de futur molt important per desenvolupar. La jornada es podrà seguir de forma telemàtica en streaming a través de la pàgina web de Fundació Granés. El proper dimecres 18 de novembre a partir de 6:45 de la tarda. Les inscripcions estan obertes i es poden fer omplint un formulari que està disponible a la pàgina web de la Fundació.